Els que hagueu vingut a altres jornades segurament direu que em repeteixo com l'all, però crec que és una mica la realitat del nostre sector. Abans, des de la taula del principi fins ara, han sortit diferents lemes i tots segurament coincidirem en què la missió que tenim nosaltres és preservar el coneixement i fer-lo accessible. Des dels que estem produint la dada o estan produint la dada, arxivant, documentant o generant els processos que fem a les col·leccions, restaurant, documentant les col·leccions, tenir la documentació o fixar-la perquè l'estem documentant, fins que a les àrees de comunicació, que també hem vist en les experiències d'aquestes últimes, com aquest contingut viatja cap a l'usuari. Per tant, entenem que la feina que fem, tots plegats, de tot el sector GLAM, és preservar el coneixement i fer-lo accessible. Crec que hem constatat a la jornada que el repte que tenim és com ho fem. És a dir, segurament fa 5.000 anys es feia d'una manera, tauletes d'argila, i ara ho fem en digital. O sigui, no hem canviat el que fem, sinó que canviem el com ho fem. I aquí, en el cas de les IAs i la tecnologia, ens pot ajudar molt en aquest canvi de paradigma. La jornada parlava o versa sobre les metadades de la metadada de l'usuari. I també en aquest com ho fem, també hem anat canviant aquest com, segurament abans sortien algunes experiències de teníem fitxes en Word on fèiem els inventaris amb unes certes plantilles, però també partíem de llenguatges no estructurats i per tant cada vegada estem en formularis, procediments, tràmits, informes de conservació i restauració amb més metadada i menys text, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, estem tecnificant la manera com fem les coses, posem més paraules tècniques i, en canvi, l'usuari cada vegada coneix menys aquestes paraules tècniques que fem servir nosaltres. L'usuari el que a vegades li volem transmetre quan sortim de la nostra professió. Si estem parlant ara miro a la Mercè, entre conservadors possiblement ens entendem tots, però si jo soc un usuari, com deia la Montse abans, que no conec les col·leccions del MANAC i vaig com un divertimento, possiblement, tal com l'hagin explicat des d'un punt de vista tècnic, un arxiver o un bibliotecari o un documentalista de col·leccions en classificació tècnica de materials i tècniques, segurament a mi no em dirà res aquella tecnologia. Per tant, tenim metadades, cada vegada tenim metadades més estructurades, vocabularis normalitzats, terminologia, miro la Marissa, els aeròfons, cordòfons, evidentment, hem de tenir una terminologia per posar en ordre, però en aquest usuari final també li hem de donar d'una manera diferent, amb aquestes narratives visuals que tenia el CAT-ICAT, de dir, quan m'estàs parlant d'aeròfons vol dir això, tinc una foto d'aquest element, o com estàs parlant d'un altre concepte, doncs entenc el concepte. Per tant, metadades tècniques a un usuari que cada vegada les coneix millor i, per tant, tenim aquesta separació. L'objectiu d'avui és una mica parlar sobre el com fem les coses, el com ho fem. I aquí la idea nostra des de Coeli i en alguns casos de Nubilum, com quan fem serveis, és que els professionals del sector tingueu, com deia ara el Gerard, que veien les eines, el martell, el tornavís i la clau anglesa, doncs tingueu la millor eina possible per fer la vostra feina. Per tant, primer teníem paper, teníem Words, teníem diferents coses, avui tenim Coeli i altres eines que ens ajuden a fer millor la feina que fem el dia a dia. Per tant, caixes d'eines? Sí, Coeli és una gran caixa d'eines. Sí, l'objectiu és que tinguem la millor caixa d'eines possible per fer les coses? Sí. Pot ser una, com el cas del MACBA, o pot ser N eines, com el cas de l'ICUB o altres situacions que dius, no, per aquesta cosa em va molt bé aquesta eina, per aquesta cosa em va molt bé aquesta altra, aquesta IA em pot anar molt bé per fer això concret. Per tant, l'objectiu, tenir la millor eina possible per fer la nostra feina. Què fem? Preservar el coneixement i fer-lo accessible. Com ho fem? Avui ho fem d'una manera, fa 10 anys ho fèiem d'una altra, l'any que ve ho farem d'una altra, a nivell d'anècdota, i parlant també del projecte de Metaglam que han parlat el Jordi i la Marta. Era un projecte 2022, quan vam començar. El vam presentar a les línies estratègiques 21-22 per aquelles dates. En aquell moment la paraula de moda era metaverso. I per tant, el nom de Metaglam ve una mica per aquí. Havíem de parlar, havíem de vendre un projecte en el context de la moda tecnològica en aquell moment. Metaglam anava una mica en aquest àmbit. També hi ha aquesta visió 3D i aquesta navegació. Però qui parla avui del metavers? Estem parlant de fa 2 anys. Vull dir que és una terminologia que ara tot és IA. Com deia en Genís Roca, ens esperen 4 o 5 anys de molta tonteria amb les IAs. La qüestió és que hem de fer les IAs d'una forma
intel·ligent. Avui hem vist alguns exemples de com utilitzem les IAs, a Metaglam, amb les classificacions automàtiques, amb processos de tractament, que ens poden ajudar a ser més eficients en la nostra feina. És a dir, si jo he de catalogar i faig una producció al dia, doncs amb una IA possiblement puc anar molt més ràpid. Si tinc un fons de 80.000 imatges i les he de conservar i resulta que em puc expurgar el 70% tenint la integritat documental del reportatge fotogràfic correcte com a arxiver, per tant, mantinc la integritat del que he de preservar a la memòria, doncs m'estalvio temps, m'estalvio diners, perquè he de preservar un actiu. La preservació digital té un cost i hem de tenir-ho en compte, i per tant m'ajuda a fer, nosaltres diem, de projectes inviables a projectes possibles. Per tant, resumint, tots els que estem aquí fem el mateix ara, fa 20 anys, i d'aquí 20 anys farem el mateix, és preservar el coneixement i fer-lo accessible. Com ho fem? Anirà canviant. Les eines que teníem fa 10 anys no són les mateixes que avui i segurament l'any que ve hi haurà eines més noves. L'objectiu que tenim nosaltres com a Coeli és que tingueu la millor eina possible en el moment que hagueu de fer la vostra feina. Com a mode de conclusions, i crec que aquest és el lema que teníem de la jornada, ho deixem aquí. Jo us agraeixo a tots vosaltres la presència. Fa molt de goig veure aquest auditori així. Estem a la tercera jornada, esperem poder fer la quarta. Per tant, molt agraïts que estigueu tots aquí, agraïts a l'Ateneu que ens deixin tornar a venir, perquè entenem que a vegades també soc una molèstia, posant-nos a 200 persones al jardí, doncs també a vegades fem nosa, per tant agraïm també a l'Ateneu que ens deixin estar aquí. Agrair a totes les associacions que hagin volgut estar en aquesta taula inicial, per tant ens fa molta il·lusió que el sector també vulgui ser-hi. Agrair a tots els ponents les seves presentacions. Jo crec que segurament tots ens hem emportat alguna cosa interessant de cada una de les ponències, i als equips de Nubilum i Coeli que ho han fet possible, perquè no és fàcil organitzar una jornada com aquesta, i per tant aquests són els agraïments globals, ja dic, a vosaltres i a tots els equips que ho han pogut fer possible.